tots, soc Patricia Esturi de 6è A i us vaig a contar el resum del llibre Estàs com una moto. El seu autor és Pasqual Alapont. Aquesta novel·la tracta d'un xiquet anomenat Manel. És un xiquet molt divertit i intel·ligent que és inseparable del seu amic Frederic i del seu gos Jordi. Entre els tres recorreixen inolvidables aventures que hi ha en aquest llibre. Però us vaig a contar dues de les seues històries que personalment m'han agradat molt. La primera comença quan se'n sent el pare de Manel. Al pare de Manel li deien Jaume i a ell li agradava molt la informàtica i volia que per al seu sang li regalaren alguna cosa que tinguera botons. I per tant, Manel, l'avi Frederic i el gosset Jordi se'n van anar a una tenda d'informàtica i després d'un ratet allí dins van trobar un joc de marcians que pareixia molt divertit i sense pensar-lo dues vegades el van comprar. A la nit, quan Jaume va obrir tots els regals, es va emocionar molt, perquè tots eren molt divertits. Però sense dubte el que més va utilitzar va ser el regal de la mare de Manel, perquè era una planxa que tenia moltíssims botons, i la mare va aprofitar per no tindre que planxar més. I la segona història comença quan tots els membres de la família decideixen fer un càmping a la muntanya, i estaran allí uns 15 dies. Allí, l'avi Frederic, Manel i el gosset Jordi es van trobar un muntanyenc anomenat Màrius. Gràcies a aquest muntanyenc, els tres van aprendre moltes coses sobre la muntanya i, per tant, Manel ja no volia tornar a casa. Però la història encara continua, per tant, teniu que llegir-la. De veritat que és molt divertida.